Bueno, jo soc en Xavier Bovés, de la companyia de Teatre d'Objectes, que estem treballant aquí al canal, i la proposta que estem treballant va partir d'un títol i ara en té un altre. En un inici es deia Per estimar, per intentar trobar-te ara, i el títol definitiu de la proposta escènica és Epítap. Uau! Pregunta no senzilla. Un dels projectes de la meva vida. En un moment delicat, perquè estic justament en la dramatúrgia i cada dia es considera d'una manera o una altra i han estat 2 setmanes molt intenses justament perquè m'he donat un temps força llarg per poder escriure-la i justament encara hi soc. Bé, és una experiència compartida, no?, per tothom, però alhora per mi és un procés de recerca que va unida a un procés de dol, al qual jo també intento compartir-lo amb tanta i tanta gent que forma part d'aquest procés, no? És a dir, tant amics com familiars, i en aquest cas jo tenia ganes de poder-lo eixamplar en un imaginari en el qual gent propera poguessin també donar-me la seva mirada a partir de la biografia d'aquest vincle que tenim nosaltres amb les nostres mares. Per mi el dol també té a veure amb un reconeixement, que és sobre què significa el dol i què significa per tu el que has viscut. Jo crec que el dol no té per què ser negatiu, sinó que al contrari, és un creixement personal molt fort i amb la majoria de gent que he parlat és un procés de memòria en el qual tu també pots identificar. És una sensació que no és fàcil de conviure-hi a l'inici, però que alhora és una oportunitat per fer balanç sobre la teva conducta en el quotidià. Aquells petits instants que ens defineixen també des dels orígens, no? I per això la proposta ve a dir de nou nen, de nou fill, perquè intento recordar també allò que ens han fet ser com som, no? Perquè penso que aquest mes de maig farà 3 anys que es va morir la meva mare. Crec que és el moment també per poder-lo compartir. Per buscar respostes que a mi no se'm podien donar en aquell moment, no? I per arribar-te a tu, arribar a que tu també puguis escoltar-te, no? Que puguis veure't allà, tu, qualsevol persona, no?, que no estigui implicada en mi. I això és el que em va portar també a decidir de fer-ne una proposta escènica. Parla de la biografia, que té a veure també amb el dol, parla del vincle que tenim amb la persona propera, parla també de com ens vinculem a partir d'allò que vestim o allò que fem amb petits gestos, no? I llavors sí que me n'he adonat que justament un procés de dol en la gent propera ha suposat un aprenentatge molt gran, vital. En la majoria dels casos ha suposat un canvi transcendental, des d'una proximitat en la qual jo també pogués fer aquest exercici d'emmirallar-me amb els amics que m'han cedit la seva paraula, les seves mares, coneguts, familiars, sinó que justament jo el que faig és construir a partir d'un plural. Tots ho han viscut com una oportunitat, en el bon sentit. Aquest espectacle és un agraïment a la meva mare i un agraïment a moltes mares que han deixat tantes i tantes hores perquè la casa pogués ser una llar. I que l'absència d'aquesta figura, et fa adonar-te'n que realment ets qui ets per com t'han estimat. Et fa més conscient de que la vida és finita, poc percebim fins que no ens toca de ben a prop, no?